l'Eric. Molt bé, l'Alicia i l'Eric. Molt bé. No, sense por. No, no està. Torna a posar la mà amb suavitat. Molt bé. Només vol això, ella. Ets molt valent, Eric. Ella només vol aquests mimitos. Und sie würde den ganzen Tag schmusen. Das ist das Einzige, das Alicia möchte. Kuscheln die ganze Zeit. Die ganze Zeit. Je mehr Hände, desto besser. Und sie möchte nur kuscheln. Quin vídeo més maco ens està quedant. Alicia, sí. Zeig dein Gesichtchen, bitte. És muy guapa, Alicia. Este és dolent. No n'hi ha cap dada.